La Universidad Miguel Hernández continúa con la reforma del edificio Noria II en el campus de Orihuela Desamparados. Vemos esta y otras noticias a continuación. La UMH está reformando el edificio Noria II de forma integral. Se está modificando toda la distribución interior para darle un nuevo uso al edificio, sin afectar a la estética exterior. Las obras finalizarán en diciembre. Con esta intervención se moderniza un edificio construido en 1985 que estaba prácticamente en desuso. La Mostra de Cinema Jove d'Elx ha reconegut els curtmetratges que les graduades per la UMH, Lídia Lucena i Andrea Alborch, van realitzar com a treballs de fi de grau. Lídia Lucena ha rebut el premi a la millor direcció pel seu curt Or, i Andrea Alborch ha guanyat el premi Ciutat d'Elx per la peça de 7 i mig. Totes dues distincions estan dotades amb 500 euros. El edificio Arenals convertido en un salón de juegos. El club de eSports de la UMH ha organizado un torneo de FIFA, donde el estudiantado ha podido demostrar su pericia con el mando. Los mejores jugadores han ido pasando de ronda hasta llegar a la gran final. El ganador ha recibido una tarjeta de 50 euros para PlayStation. El próximo evento del club de eSports de la UMH será el 30 de noviembre. Habrá un torneo de Rocket League. El 20 de novembre se celebrarà la carrera de les ciutats contra el càncer de pàncreas amb carreres i marxes per adults i xiquets. Aquest esdeveniment, en el qual col·labora la UMH, se celebrarà simultàniament en diverses ciutats, inclosa Alacant. També hi ha una versió de carrera virtual. Tots els diners de les inscripcions es destinaran a la investigació del càncer de pàncreas. En edicions anteriors s'han recaptat més de 700.000 euros.